Bon dia, em dic Marta Llopart i desenvolupo el treball de la màster que es tracta d'un disseny d'innovació professional, concretament el disseny d'una guia d'intervenció per nens amb famílies en situació de ruptura familiar com a la divorci i separació i a més a més de terme l'estudi d'un cas mitjançant implementació de la guia. Per què la creació d'una guia d'intervenció? Jo, principalment perquè trobo que és una necessitat actual. Estic treballant en un centre de psicologia i són diversos pacients o les famílies que ens demanen per fer un procés terapèutic al nen perquè es troben en un procés de separació. Així doncs, són diverses famílies que opten per dur a terme un treball terapèutic en centres privats en lloc de poder centres de mediació familiar dels serveis públics. Així doncs, es presenta un pacient amb una sintomatologia concreta que es troba sovint en una situació de conflicte familiar, de desestructuració familiar i una família que no volen formar part del procés terapèutic, ja sigui perquè no comparteixen el reconeixement de la importància de la persona del procés terapèutic del nen o d'altra banda per la pròpia incapacitat que senten per reconèixer la situació que estan vivint. Així doncs es tracta dels aspectes que són una necessitat actual, però és una herramienta de la llei de 1981 que és diferents tràmits molt diferents, no? L'aprovació de la llei del divorci. Principalment de les reflexions conforme la naturalesa del divorci, que també de l'infant, des d'aquesta va ser metodologia al infant. Perquè per la naturalesa del divorci, entre més ministeri de Déu, més nombre de persones van decidir sobre la seva relació. Com la tasa de divorci es va perfectuant durant el temps, els especialistes que podien haver disminució a la tasa d'atur, però ja entre el 2009 i el 2010 es va produir un augment del 2,7%. Actualment la tasa de divorcis també està disminuint, però tot i així són moltes les famílies que decideixen posar punt final a la seva relació conjugal. D'altra banda, és important ressaltar de la naturalesa del divorci que el divorci no es tracta d'un fet aïllat en el temps, sinó que es produeix una situació predivorci en la que es donen molts conflictes familiars i després quan el divorci es produeixen molts canvis que són molt significatius per l'infant. Doncs aquesta predivorcia també és un conjunt de canvis. Pel que fa a la família i l'infant, la família va molt més enllà de garantir la pròpia supervivència del nen o que es pugui desenvolupar el creixement físic, sinó que és la promotora principalment del desenvolupament socioafectiu i l'estrès de l'individu passar de ser un individu biològic a un individu biopsicosocial. Llavors, és evident la importància de poder establir uns cicles afectius amb els progenitors per un desenvolupament correcte. Finalment, pel que fa a la psicopatologia en l'infant, es troba molta discrepància en torn als autors, però sembla que hi ha un acord en que es veuen problemes amb les diferents socials, discapacitat, dificultat de la coaching, depressió, psicotractament escolar i problemes de depressió. I no en el treball, he dut a terme una classificació de l'afectació en funció dels pacients que tenen entre 9 i 6 a 12 anys i la sintomatologia que s'acostuma a trobar principalment és que acostuma a no acceptar la realitat del divorci i esperar que els seus progenitors tornin a casa, tendeixen a culpabilitzar-se molt, principalment per la greu de conflicte que acostuma a haver amb la custòdia, etc. Senten humiliació, treuen que es troben en una situació d'inferioritat conforme als seus amics i també es troben moltíssim ansietat en aquest tipus de pacients. A més, es troben en una edat en la que ja tenen sobre temes com ara la custòdia i realment està com es produeix una polarització, no? Hi ha pacients que acostumen a ser extremadament desenvolupar actituds que no van bé fora, com ara ajudar les dones d'ell, etc. o a l'extrem, no? Dur a terme una activitat antisocial. Pel que fa al problema, doncs, és el que m'havia explicat, principalment els símptomes de la naturalesa pròpia del divorci,
doncs, de treballar amb aquest tipus de pacients on es troben puntualment amb la necessitat de treballar amb un pacient així, que tinguin una eina a la carrera per poder tenir una intervenció més específica i eficaç. Això també coneixement de la importància del divorci, si es sabe la situació de ruptura parental com a moment d'anticipat produeix una afectació en el nen significativa, no? Doncs quin és el nivell d'afectació que està donant aquesta pregunta mitjançant l'estudi de la bibliografia. D'altra banda, els objectius que persegueix aquest treball, la construcció d'una guia, intervenció per nens de 6 a 12 anys, que recomanat posteriorment, i avaluar l'efectivitat d'aquesta. La revisió teòrica es du a terme en base a dues línies d'estudi, per un costat de la definició del problemàtica que apareix en el menor en situació de ruptura parental i de tots aquells estudis de famílies en la funció com és aquesta afectació, i d'altra banda estudis encaminats a definir intervencions que s'han dut a terme en aquest tipus de pacients. Pel que fa a la primera línia teòrica, es troba una escassa bibliografia existent i així fa manca d'observacions doctors. Pel que fa als estudis en què s'ha trobat la presència de sintomatologia, destacats els que notifiquen la diapositiva. En el qual doncs, estudien a base de diverses variables, com ara estarien la intel·ligència, la conducta, el sistema emocional, etc. Aquests pacients que tenen els parts separats i d'altra banda doncs, també variables com ara la qualitat del dia, no? Com és l'estudi Pinot-Rives. Tots ells van concloure, no? Si no que hi ha un cert acord, amb límits que actualment la cura necessari mental amb ells independentment de problemes de salut mental esdevé degut a nivells baixos d'extensions post-divorci, com ara el conflicte o no premacants que es produeixen, limitant en el fet dels canvis estructurals com han estat la greta mental. D'altra banda, es troben bastants estudis que troben resultats que no són significatius i doncs, que tenen diferències especialment llegit entre els dos grups de mostra, com seria el cas de l'estudi en neuropersistència de Paul González, i d'altra banda doncs, els deriven com la validesa d'aquests estudis no és significativa, ja que es treballa amb mostra clínica, per tant, mostra significativa. Pel que fa a la segona línia, és a dir, aquells estudis que busquen definir intervencions en pacients en situació de ruptura parental, he de dir que he trobat molt poca bibliografia i tota la que he trobat doncs es basa en guies i protocols de serveis públics, com seria la guia d'intervenció psicològica i mediació familiar en processos de separació de parella des dels serveis socials comunitaris de Còrdova, on s'especifica una guia molt completa, on s'especifica una guia d'intervenció tant per la família com per l'afectat. La meva guia d'intervenció, com he comentat anteriorment, està definida entre la franja de nens de 6 a 12 anys i consta de diferents blocs. Pel que fa al primer bloc, estaria caracteritzat per l'entrevista als pares i presenta els objectius de recollir informació, reacció inicial i adaptació al divorci i percepció del nen cap a la seva família. El segon bloc seria l'avaluació, en què es duen a terme l'administració de les proves psicomètriques i que més endavant explicaré, i a més sobretot com han intentat proporcionar aquest recolzament, aquest suport que és el recolzament emocional i el afectiu. Pel que fa al tercer bloc serien autoestima, és a dir, mesures d'activitats aportats, acceptació de la separació i modificació de creences, coordinació mundial d'autocontrol, és a dir, aprendre a comunicar-se, la realitat de les situacions familiars i finalment interioritzar les entitats socials i marcació dels discursos. Pel que fa a la metodologia, principalment s'ha pogut administrar la guia a la pacients d'11 anys i es tracta d'una mostra de tests discrecionals, ja que s'estudia per formar part de la mostra aquells pacients que compleixen dos requisits. Per un costat, tenir una edat propera entre 6 i 12 anys i d'altra banda trobar-se en una situació de ruptura familiar. Més endavant explicarem les característiques del pacient que s'ha inclòs a la mostra, després l'estudi de cas del treball. Pel que fa als instruments, s'administra a nivell preintervenció, el treball i el des de la família de Coleman, i a nivell pretest i post-test, el CDI o la pressió, en aquest cas, per la varietat i finalment l'escala de creences infantil sobre el divorci, l'aspecte
I com a més l'ansietat al llarg de la intervenció va augmentar. Aquest és un resultat que no s'esperava trobar. Pel que fa al PDI, veiem com el pacient presenta una elevada sintomatologia depressiva, situant-se en un percentil 90, i veiem com disminueix de manera molt significativa la depressió, d'un percentil 90 a un percentil 75. Finalment, es produeix també una disminució a nivell clínic post-intervenció dels dos factors claus que es troben en l'escala de previsions de la classificació de la divorci. Veiem com descomptaven l'esperança de funcionalització i la culpabilització dels pares i amb dos disminuents de intervenció. Pel que fa a les conclusions, doncs, s'ha trobat el que la guia és eficaç, ja que ha trobat disminució de les puntuacions la principal, i d'altra banda perquè com s'ha pogut definir quina és la sintomatologia més associada a pacients que es troben en aquesta casuística. Pel que fa a molts pocs, considero que almenys s'estan aconseguint prou bé llevat des d'àmbits acadèmics, consell d'universitat. La guia ha estat aplicada per tant té plena relació amb el cas. D'altra banda, facilita una metodologia detallada d'implementació de la guia mitjançant uns passos i unes accions que hauria de per implantar-la, basades en un model agrodinàmic, i d'altra banda fa resultats obtinguts en l'estudi del cas no són significatius. Pel que fa a punts febles, considero que arribar a consens en la comunitat científica serà molt complex. El nombre de la mostra, durant tot l'estament un estudi d'un cas. D'altra banda, guies d'investigadors, ja que jo mateixa vaig dur a terme la implementació de la guia, i d'altra banda, la pretensió una mica sobre la bibliografia existent, esperant trobar el que jo considerava que era significatiu. Trobar pacients que tinguin esperança finals. Moltíssimes gràcies. Facilito aquí la bibliografia que he dut a terme perquè podeu consultar quines fonts he consultat.